La verdad es que hasta que no pita el final àrbit, pues va el tot i avui, pues, en el minut 49, una falta treta per el porter ha valgut l'empat. Un punt, per nosaltres no molt bo, però bueno, per ells tampoc. Al final jo crec que l'empat ha sigut prou just, ha sigut una part a cada equip, però la primera part ha sigut més d'ells, la segona més de nosaltres, perquè físicament s'ha vingut un poquet a baix, i al final d'un just empat, un punt per cada equip que crec que no satisfàs a ningú dels dos. La toma de decisions en elegir la jugada ens ha costat prou la primera part. De fet, crec que no hem creat ni una ocasió. La segona part ha sigut distint, ells han marcat un poquet el nivell físic i poquet a poquet s'ha anat apoderant fins que al final jo crec que l'empat ha sigut just.